L'obesitat, el sedentarisme, els antecedents familiars, l'edat, l'embaràs o ser dona són alguns factors de risc que poden provocar insuficiència venosa crònica. La manifestació més freqüent d'esta patologia són les varius. Una malaltia que mata, no mata, però mortifica, eh? perquè els graus més, més eh, agreujats són quan surten nafres, flevitis, trombosis i bueno, és important no arribar a aquest punt. Per això és molt important previndre i per això és fonamental un tractament de compressió. Hi ha dos vessants. Per un costat està la teràpia compressiva preventiva, o sigui, aquelles persones que estan en risc de patir una insuficiència venosa, que pot ser nosaltres mateixos, encara un em considero jove, no? però si passem moltes estones drets, feines que, no, que la mobilitat és, és limitada, eh, o les persones que tenen sobrepès, o embarassats també, les gestants, doncs és una manera de prevenir per un costat. Eh? I després, eh, les persones que ja tenen la malaltia instituïda, doncs, eh, el que fa la teràpia compressiva és eh, frenar l'evolució de la malaltia l'atlanteix i prevé complicacions. a part de que la sintomatologia no serà tan tan greu i eh, millorar la qualitat de vida, el qual és molt important. A la jornada de al Col·legi d'Infermeria de Castelló s'ha exposat un mostrari. Hi ha tres tipus de compressió, la ligera, la normal i la forta. en funció de la patologia si està més avançada o menys, pues s'utilitza una compressió o altra. Un dels símptomes més evidents són el dolor intens, la pesadesa, les rampes o el formigueig a les cames. Esta jornada va dirigida a comares i infermeres. Tindrem un poc més d'informació i formació per ajudar a les dones a, a dur aquest problema. Tant. ¿no? És molt freqüent sobretot en el tercer trimestre i sobretot quan coincideix en el període estival. La teràpia venosa és un tema que m'interessa, no tinc molta preparació en principi i crec que em serà molt interessant de cara al, al meu treball, vamos, a la meva funció. La sola recomanació de portar la teràpia de compressió, ni que sigui els moments més crítics, perquè hi ha persones que sovint es diuen no, és que és molt passat posar-la. No? Bueno, jo sempre dic que l'any té 12 mesos i d'estiu podem tenir 3 forts, no? pues de nou mesos que fem terapèutica, doncs déu nhi -do, ja estem fent bastant, i després dins de l'àmbit laboral, sobretot les 7-8 hores que estem drets, anar una miqueta trampejant, però sí que és veritat que la persona que té insuficiència venosa, només que porti les mitges de compressió, ja notarà molta milloria. Es tracta, en definitiva, d'aprendre dur i conviure amb una malaltia crònica com és la insuficiència venosa.